Bé, el dilluns, dia 30, a les 10 del matí, inicio una vaga de fam, molt conscient de per què la inicio i sabent, evidentment, les conseqüències físiques que això pot tenir. Quan una persona decideix emprendre una vaga de fam, vol dir que totes les vies anteriors, o sigui, totes les vies de diàleg, totes les vies de resolució del problema, del conflicte, han fracassat. Vam començar el 14 de maig del 2005 amb un pacte verbal previ entre el propietari del local, l'Ajuntament de Calaf i els senyors de nosaltres, la gent de Cal Macarró. Què deia aquest pacte? Doncs que evidentment el local de l'entitat que fa el Festival de Música Tradicional de Calaf cada any, l'últim cap de setmana de juny, no hi farà pas punt de creu i jugarà el dòmino en aquest local, tots els respectes, però el punt de creu, el dòmino i això, jo també jugo el dòmino, sinó que hi farà la feina que sempre he fet, que és potenciar i difondre la música, no només la música folk, sinó la música en general i sobretot també fent xerrades, taules rodones, concerts i tot això. Llavors ens passem un any perfecte fins que el propietari decideix obrir unes habitacions a sobre de la nostra taverna. Aquí, com podeu entendre, ja és conflicte assegurat. Entossudir-se amb obrir unes habitacions a sobre d'un lloc on hi ha concerts cada setmana, evidentment això fa que aquí alguna cosa falla. Ens promet que aïllarà, que reconeix que nosaltres ja hi érem, evidentment, i que aïllarà acústicament i que no tindrem cap mena de problema. Bé, ni aïllaments ni històries, el primer cap de setmana evidentment ja se sent el soroll a dalt i aquí s'inicia el problema de debò. Ens sentim estafats, perquè senzillament el propietari ja va preveure la jugada, li vam deixar un local humilment, repeteixo, molt ben acondicionat, ell sap que serà seu i té pressa perquè sigui seu. La vaga de fam es fa en defensa de 3 punts: la cultura, la música, que és conseqüència del punt primer, i un punt tercer important, que és en defensa de tota la gent d'aquest país, la gent honrada d'aquest país, que tira projectes honestos endavant i els veu cegats, fugacitats per cacics de poble amb interessos immobiliaris i ajuntaments que no estan pel que han d'estar. La demanda que tinc per fer la vaga de fam són dues, una a nivell local i una a nivell nacional. A nivell local, ras i curt, que el conseller de Cultura d'aquest país, que és qui més mana en qüestions culturals, parli amb l'Ajuntament de Calaf i desbloquegi la qüestió fent-nos un paper, perquè de paraules ja n'estem farts, que expliciti que aquí, l'any i 10 mesos que ens queda de contracte, s'hi farà l'activitat per la qual va ser muntat Cal Macarró. I una altra demanda a nivell de país, que és que conscients de que la problemàtica de Cal Macarró no és única, sinó que a les Borges Blanques, el Cafè Eslàvia també té problemes, el bar Pastís de Barcelona també té problemes, el local que es diu Atzucac també té problemes, l'Ateneu de Berga també té problemes, o sigui, si el país està ple de problemes, ara que s'està redactant una llei, ara que els parlamentaris d'aquest país, que els estem pagant nosaltres amb els nostres diners, facin una bona llei. Facin una llei que no neixi morta de bon inici i trepitgin país i vagin a parlar amb tots aquests espais, totes aquestes sales, per tal que el problema se solucioni. Que no deixin que el problema continuï existint i intentem fer entre tots una bona llei. Aquestes són les meves dues demandes. Si cedim tots a una injustícia tan gran com aquesta, que és fer-nos tancar un local situat al cor de la Catalunya central, a la comarca de l'Alta Segarra, que el seu delicte ha sigut potenciar la cultura, des de diversos vessants de música en directe, xerrades, taules rodones, presentacions de llibres. Si això és un delicte, doncs molt bé, seguirem delinquint, no? Va ser l'any dels lladregots, de la 6 a la platja, de les noves construccions que mataven mar i barques, la mar anava callant de vergonya i d'enyorança. Va ser l'any dels lladregots, dels negocis a la platja. Va ser